Hola a totes i tots. Este és un altre tutorial per a la UPG, per a la Universitat Popular de Gandia, per al nivell C1 de valencià. En esta ocasió estudiarem la L geminada. Primerament vos explicaré què és i quan hem de posar-la i quan no ho hem de fer. La L geminada forma part del grup de les lletres compostes, concretament el de les consonants geminades. S'escriu L.L, un puntet que va enmig sempre, perquè s'anomena punt volat. Per tant, no podem posar-lo més cap avall, ja que aquest fet seria considerat una errada. La L geminada va sempre enmig, és a dir, no podem trobar la L geminada en una paraula a l'inici o al final d'una paraula, és a dir, sempre va enmig. Una altra coseta molt important és que hem de saber que quan escoltem una paraula amb L geminada i una paraula amb una L normal, per exemple, col·legi porta L geminada i colesterol no porta L geminada, porta una L normal, no podem apreciar la diferència. Per tant, tenim una sèrie de normes que ens ajudaran a saber quan hem de posar-la i quan no, ja que sols si l'escoltem no ho podem saber, cosa que ens porta a moltes errades. Aquestes normes són les següents. Comencem. Primera norma, posarem L geminada a les paraules que comencen per al, com per exemple al·legar, al·leluia, col, com per exemple col·laborar, col·lecció, gal, com per exemple gala, gàlia, il, com per exemple il·luminar, il·licitar, mil, com per exemple mil·lenari, mil·lenni, mil·límetre, mil·lilitre, mil·ligram, mil·libar, però atenció, perquè així hem de saber que les paraules miler, mil·lenar i també milió no porten L geminada. Per tant, si milió no porta L geminada, milionari tampoc. I per últim, sil. Les paraules començades per sil, com síl·laba o silepsi, tampoc portaran L geminada. I, evidentment, tots els seus derivats d'aquest llistat de paraules. És a dir, les paraules que comencen d'aquesta manera i els seus derivats. També portaran L geminada. La segona norma de la L geminada seria que posarem L geminada a les paraules acabades en L, com per exemple aquarel·la, caravel·la, varicel·la, ila com axila, pupila, tranquil·la, hilar com axilar, capilar, helar com apelar, cancel·lar i, per últim, elir com excel·lir, expel·lir i repel·lir. I, evidentment, tots els seus derivats. A continuació, també m'agradaria dir, com a tercera norma, que hi ha un llistat de paraules cultes o emparentades amb mots que contenen o acaben amb una L o doble L. Per exemple, tenim aixella, que conté la doble L, i en canvi fem axila, que conté L geminada. Cabell acaba en doble L i tenim capilar, que conté L geminada. Cristall acaba en doble L i tenim cristal·lí, que té la L geminada. També és important que heu de saber que en valencià tenim un llistat enorme de paraules amb L geminada, encara que no comencen com diu les normes que hem vist a l'inici. El llistat és molt extens, per tant jo vos en diré sols unes quantes, com són cal·ligrafia, cèl·lula, circunval·lació, excel·lent, franel·la, instal·lar, intel·ligència, medul·la, nul·la, paral·lel, sol·licitud i tranquil·litat. Totes aquestes paraules no comencen com diu la norma i, en canvi, sí que porten L geminada. El llistat és molt extens, tal com ja vos he dit,
però jo us en dic unes quantes. I per tant, heu de saber que també els seus derivats portaran L geminada, és a dir, si instal·lar porta L geminada, instal·lació també. També heu de saber que hi ha una sèrie de noms propis que porten L geminada, com Alà, Avelí, Marcelí. També tenim noms de llocs, com Brussel·les, Compostela. I una altra norma també seria que les paraules que porten L geminada, algunes quan flexionen, per exemple, tenim tranquil i quan fem tranquil·la posem L geminada. Mil i quan fem mil·lèsima posem L geminada. Marcel i quan fem Marcela posem L geminada. I per últim heu de saber que en valencià, igual que abans vos he dit un llistat de paraules que no comencen com diu la norma i portaven L geminada, ara vos dic una sèrie de paraules que comencen com diu la norma, però en canvi no porten L geminada, com són aliatge, alegria, colesterol, colitis, miler i mil·lenar. El llistat és molt més extens, però jo vos en dic sols unes quantes. I també m'agradaria, per finalitzar, dir-vos celebrar, solució, elaborar, eliminar i revelar, amb V baixa, perquè aquestes paraules de vegades la gent li posa la L geminada quan realment no en porten. Revelar amb V baixa seria revelar en el sentit de contar un secret o el fet de revelar les antigues fotos, mentre que amb V alta i L geminada seria aquesta actitud agressiva. I per tant, fins ací seria el tutorial de la L geminada per a la UPG. Vos espere en el pròxim.